Bon dia, com esteu, nois? Com estan anant aquestes setmanes? Us esteu passant bé a casa? Es poden fer moltes coses, Així que és millor estar entretinguts. Doncs mireu, avui és que us volia explicar una cosa que m'ha passat. Aquesta nit estava dormint i m'ha despertat el monstre dels colors. Vine, monstre, que els explicarem. I sabeu què li ha passat al monstre? El monstre dels colors s'ha despertat estrany, atabalat, ben mirat, pobret, no sabia què li passava. Així que ha vingut a veure'm per si el podia ajudar. I la Eli ha estat pensant una mica i clar, li he dit, monstre, saps què et passa? Que tens un embolic d'emocions i totes barrejades no funcionen bé. I el que podem fer, saps què? És aprendre'ns a relaxar-nos i així totes aquestes emocions que tens barrejades t'aniran millor per diferenciar-les. Oi que tenim 5 emocions? Quines són aquestes emocions, nois? Aviam, la primera, l'alegria. Després tenim la tristesa, la ràbia, que és quan ens enfadem, la por, l'amor i la calma. I el monstre ha estat reflexionant i pensant una mica ell solet i m'ha dit, doncs sí que em podries ajudar. Així que li he llegit un petit conte i ha après a respirar. I hem decidit que seria superdivertit poder-ho compartir amb vosaltres, oi que sí, monstre? Sí, serà molt divertit! Doncs mireu, nois, monstre, et sembla bé? Et deixo aquí dalt. Deixarem el monstre aquí dalt que ens està mirant i començarem a explicar un conte. Mireu, aquest conte és de mindfulness. I què vol dir aquesta paraula, mindfulness? És una mica estranya, doncs mireu, jo us l'explicaré. El mindfulness s'assembla una mica al ioga, perquè és una tècnica que ens ajuda a relaxar-nos. Són exercicis que podeu fer amb els papes, al col·le, o ara amb mi, que és el que farem, per aprendre a respirar i a estar tranquils. Quan estigueu a casa un dia que esteu super enfadats o us sentiu tristos, abans de posar-vos super enfadats i molt tristos, estaria bé respirar i fer exercicis com els que farem ara aquí, sí? Doncs mireu, comencem. Diu, escolta, el monstre ja ho ha fet, Monstre, tu atén igualment, perquè així ho tornes a memoritzar. Mireu, diu, escolta, quan estem tranquils, podem sentir molt millor la dolçor del vent i el murmuri de les fulles i els arbres. Hem d'aprendre a escoltar i estar tranquils i relaxats. Diu, sent. Diu, a vegades, les nostres emocions i els nostres sentiments són com una fosca tempesta i les onades ens envaeixen i ens inunden els nostres pensaments. Però totes les tempestes marxen i surt el sol. Relaxa't. Diu, quan alguna cosa et preocupa, t'espanta o et fa sentir malament, tot el nostre cos es tensa. A veure com us tenseu ben fort. Heu de fer molta força. A veure, molt bé. Esteu fent superforça. I llavors, sabeu què passa? Si et passa això, has de provar de relaxar-te poquet a poquet. A veure com respirem. Va, anem a fer primer un exercici. Ens posem amb les cames creuades, les manetes així, i comencem a respirar com si oloréssim una flor, I agafem la flor i la bufem ara. Li tirem aire. Una altra vegada, olorem la flor i tirem aire a la flor. Doncs mireu. Diu, quan tot el cos estigui tensat, quan estiguis molt enfadat, has de relaxar-te i respirar a poc.
Diu, assaboreix. Diu, si estem tranquils, assaborim millor com està de bo el menjar. Així que moltes vegades no ens adonem si el menjar és dolç o és salat perquè estem molt enfadats. Així que seu a taula amb els papes, parla una estona i prova tots els menjars a veure quin gust tenen. Encara que no ens agradi, podem provar una miqueta. Diu, toca. Sentir el tacte de les coses ens produeix calma. Fica't els peus a l'aigua o trepitja el terra on hi hagin fulles i ens donaran sensacions increïbles. Diu, descobreix, explora tot allò que ens envolta. Hi ha un milió de coses a fer. Quan estàs alegre, descobriràs papallones, flors o racons de casa que no coneixies i que pots passar una bona estona. Diu, obre els ulls, que el món està ple de tresors, que no ho saps encara i cal descobrir-los. Diu, olora. Quan alguna cosa ens preocupa, perdem sensacions meravelloses, com una olor de farigola o de terra mullada quan ha plogut. Diu, estima. Tot i que a vegades ens enfadem i estiguem tristos, l'escalfor d'una abraçada pot ser meravellosa i la felicitat pot créixer només amb un somriure o fer una petita carícia. Valora. Dona gràcies per les coses bones. Haver trobat un nou amic, o unes sabates còmodes, o un sopar deliciós amb la família. Et sentiràs molt més feliç a l'hora d'anar a dormir. Respira. Si alguna vegada tens por, respira profundament. Imagina, i tanca els ulls i imagina que estàs mirant al cel totes les estrelles i segueix respirant. I diu, i sigues feliç, gaudeix del que ara tens i pensa en el que et fa feliç a tu. Diu, cada dia ens porta una nova aventura, no la deixis escapar. I ara, per acabar, mireu què farem. Juntarem les mans i a aquestes mans li tirarem una pols màgica que tenim tots a la butxaca. A veure com l'agafem. Li tirem la pols màgica i les comencem a moure. I aquesta pols màgica fa que entremig de les mans tinguem una esponja. I aquesta esponja ens podem imaginar cadascú que és d'un color diferent. Per exemple, les esponges poden ser de color rosa, de color blau, de color negre, de color taronja, el color que més a tu t'agradi. I també aquestes esponges poden ser de papallones, o poden ser una esponja de flors, o una esponja de raigs de sol. Us podeu imaginar la vostra esponja i ens seguim fregant les mans. I aquesta esponja, un cop la tenim, ens començarem a fregar el cap. Un massatge al cap. Super, ens fem un massatge amb l'esponja. I respirem. Podem fer un massatge a la cara amb l'esponja, a les orelles, al pit. I aquesta esponja, com és màgica, també la podem fer per tota la resta del cos. A veure com ens rentem amb l'esponja. Super! Ens rentem amb l'esponja.
I un cop que ens hem rentat tots amb l'esponja, farem amb les manetes així 3 respiracions, sí? Vinga, olorem una flor i la bufem. Olorem una flor i traiem l'aire. I ara que amb aquesta esponja ens hem rentat tot el cos i hem tret tota l'energia negativa i els pensaments que em fan estar tristos, farem una mica d'estiraments. Mireu, començarem fent la papallona. Vinga, comencem a moure les aletes de la papallona. Ai, les aletes, ui, estic fatal. Ara he dit que la papallona és un peix. Les ales de la papallona. Super, nois! I un cop hem fet aquesta, mireu què farem ara. Una cama davant i una cama darrere. No sé si em veieu bé així. Super, i estirem. I quan estem, fem canvi. Vinga, una cama endavant i una cama endarrere. Molt bé. Ara les cames endavant, intentem amb les mans tocar els peus. Jo no arribo. Super. Creuem les cames com uns indis, el coll, l'altra part. Aixequem la maneta i la portem a un tros. Fem l'altra mà. Movem les esquenes. Cap endavant. I ara ja hem acabat la classe que ha durat una estoneta. Així que ens veiem el pròxim dia, vale, nois? Monstre, els hi dius adeu, tu també? Sí, que vagi bé, nois! Fins a la pròxima classe! Adeu, nois, que vagi bé!